Què tal, com estem? Jornada 5 a la Lliga Multisegur Assegurances, un Atlètic Club Escaldes que és més líder del campionat després de guanyar el seu partit i beneficiar-se de l'empat del Futbol Club Santa Coloma. Comencem, com sempre, el repàs de la jornada amb els marcadors. Són aquests, com dèiem, victòria de l'Atlètic Club Escaldes 3-0 davant el Penya Encarnada d'Andorra. El Futbol Club Santa Coloma i l'Ordino que van empatar un repartiment de punts doncs, entre colomencs i ordinencs. Victòria amb remuntada, després ho veiem, de l'Engordany 2-1 davant la Unió Esportiva Sant Julià. I derrota de l'Inter, victòria de la Unió Esportiva Santa Coloma 1-3 pels groc i negres. Doncs entrem en matèria, un Atlètic Club Escaldes que, com dèiem, és més líder del campionat. Després veiem la classificació, després de guanyar el partit que tancava aquesta jornada 5. Ja coneixia els resultats de tota la jornada, per tant, els de Fede Bessone, que sabien que guanyant serien més líders del campionat. I van anar per feina ben aviat, al minut 2,5, gairebé inaugura el marcador. Xavi Puerto es beneficia d'una errada en la construcció del joc del Penya i envia una pilota que no trobava l'escaire de Basterrechea. El segon avís era aquest, pilota que naixia des de la banda dreta, controlava Víctor Casadesús, la rematada del Balear treia amb la punta dels dits el propi Basterrechea, el porter argentí del Penya. A la tercera sí que va anar a la vençuda, Cisteró rep una pilota a la frontal de l'àrea, on ell li agrada, aquest cop no era pilota aturada, i l'envia al fons de la xarxa per col·locar ja l'avantatge aquí, en aquest moment, al minut 7, ja era, com dèiem, més líder l'Atlètic Club Escaldes, que tindria més ocasions, com aquesta internada per banda esquerra de Guillaume López, al rebot, el francès el vol enviar a l'escaire, queda trontollant la porteria de Basterrechea. Això era pràcticament a la mitja hora de joc. A la segona meitat, encara a la primera, aquesta jugada, Saúl Gracia canvia la pilota llarga buscant Víctor Casadesús, la deixa per l'internada de Guillaume López i el francès que ara sí l'enviava al fons de la xarxa. Era l'últim minut de la primera meitat, joc directe, també, de l'Atlètic Club Escaldes. Ara sí, segona meitat, i atenció al gol, el gol que tancava el marcador. Víctor Pérez, des d'aquí, envia la pilota al travesser, la fortuna fa que toqui a l'esquena de Basterrechea, demanava el gol Víctor López, però el gol acaba sent en pròpia porta del porter del Penya. Un Penya, l'equip de Richard Vernon, que volia retallar diferències. Àngel Zario buscava el 3-1, es llançava a terra Morales. Més de l'Atlètic, ja en temps afegit, compta Guillaume López, des del mig del camp, veu Basterrechea avançat i ha de corregir la seva posició volant l'argentí per salvar el que hagués estat el quart. I el partit va acabar així, amb expulsió per aquesta picabaralla entre Basterrechea i Gemelson, per tant, no podran jugar la setmana vinent. Sí, són aquests partits, no?, els que realment has d'estar sortir concentrat, perquè saps que qualsevol jugada te la poden fer, després remuntar un partit així és molt complicat. Ho sabíem, des del principi hem sigut serios, hem estat ordenats, hem aprofitat les primeres que hem tingut i després no hem aconseguit massa, o sigui que victòria molt important. Sí, era important avui guanyar, no? Després dels partits que hi ha hagut, agafar distància amb els perseguidors, els a priori equips que estaran a dalt també lluitant amb nosaltres, i res més, seguir, i jo crec que això acaba de començar, o sigui que bueno, no es pot dir res més que seguir lluitant i continuar endavant. Doncs l'Atlètic Club Escaldes, que és més líder per haver guanyat, evidentment, el seu partit i per beneficiar-se del repartiment de punts entre Futbol Club Santa Coloma i Futbol Club Ordino, el partit que obria aquesta jornada a la Lliga Multisegur Assegurances. Doncs els colomencs que seguiran, evidentment, l'estela de l'Atlètic com a mínim una jornada més. Era, com dèiem, en el primer partit del diumenge, un Futbol Club Santa Coloma, de negre a les imatges, que gaudia d'aquesta primera ocasió. Més tard, minut 26, torn per l'Ordino. Estrada, una pilota al mig del camp, obertura molt bona a la banda esquerra per Javi López, ex precisament del Futbol Club Santa Coloma. És Brian Pubill qui des de la frontal buscava el pal curt de José Bejarano. No hi era. Adrià Collet, titular fins ara al Futbol Club Santa Coloma. Unes molèsties durant la setmana van fer que el porter del Carroi fos ahir sota pals d'un Futbol Club Santa Coloma, que gaudiria també d'aquesta ocasió. Assistència en profunditat per Mourelo, el gallec que no pot marcar està encertat. Ferreiro, porter del Futbol Club Ordino.
encara a la primera meitat. Una més per l'equip ordinenc, Michelot és qui mirava de sorprendre Bejarano. I compta aquesta, a la segona meitat, Vargas li pispa la cartera a Eric Ruiz. Sembla que es desfà del porter, però en la rematada, Eric Ruiz, que corregeix, esmena la seva errada i acaba evitant el que hagués estat el primer gol del partit. Un primer gol que no trigaria a arribar per part del Futbol Club Ordino, que hi ha una falta d'entesa entre defensa i porter. El més llest de la classe és Brian Pubill, l'internacional sub-21, que supera per sota Bejarano i que avançava aleshores al Futbol Club Ordino. Gol molt celebrat, evidentment, pel combinat ordinenc, camí d'encarrilar la seva segona victòria consecutiva. No ho aconseguiria perquè empataria el Futbol Club Santa Coloma, no pas en aquesta ocasió. Una rematada de cap d'Andreu Ramos que surt per sobre el travesser de Ferreiro. I atenció, a Gran, que deixa la pilota a l'interior de l'àrea per Màxim Folotko, el bielorrus, que la deixa a Novoa. Havia entrat a la segona meitat Novoa i marcava el que acabaria sent l'empat definitiu. Va estar a punt l'Ordino d'emportar-se la victòria amb aquesta rematada de Coromines. Volava Bejarano. Sí, la verdad que sensación agridulce por eso, porque al fin y al cabo ellos han adelantado por nosotros conceder y regalar y no estar concentrados los 90 minutos que dura el partido. Y al final pues tienes que ir a matacaballo a intentar empatar y intentar ganar, pero es lo que hemos podido hacer. Sí, sabíamos del partido de que iban a estar bien colocados, esperando nuestros fallos, y creo que así ha sido. En una que hemos concedido, que hemos estado 100% de intensidad, pues lo hemos pagado. No sirve de nada concentrarte con los de arriba, sino que las ligas y el estar líder o estar arriba se ganan en estos partidos, y el sacrificio y el hambre se ganan en estos partidos, no solo con los de arriba. Bueno, ha de saber bé, sí, perquè ens queda una mica encara per agafar el joc, però sí, evidentment, tot el que sigui sumar d'un, de tres, és positiu. Sobre la lliga tan apretada, un punt, bueno, ha de saber bé, però volem més. Sí, al final un equip camaleònic és molt complicat de defensar, no? I això, treballem tota la setmana amb les idees molt clares de lo que volem al partit, això l'equip ho fa, el cos tècnic ho fa espectacular, i sí, hem d'adaptar-nos a tots els equips juguen diferent i ens hem d'adaptar a la lliga i a la dificultat que té. Sí, és un gol a nivell anímic molt important, i per ajudar l'equip sobretot és superimportant, i clar, per agafar confiança, que és algo que l'any passat em faltava, i bueno, aquest any s'ha seguit treballant i a millorar. Més partits del cap de setmana. La remuntada de la Unió Esportiva Engordany, que supera el Sant Julià. S'avançava l'equip lauradià, però els de Jesús Barón, que capgiraven el marcador per sumar un triomf important que els col·loca, després ho veiem a mitja taula. El marcador s'inaugurava en aquesta ocasió. És Nene, és Almeida, qui llegia l'errada de la defensa i que amb molta habilitat superava, driblava la sortida de Jesús Coca, l'extremeny, que avançava la Unió Esportiva Sant Julià. L'Engordany mirava d'empatar com a mínim el partit. Cristian Martínez, que tornava a l'11 titular de l'equip de Jesús Barón. Tavares deixa la pilota. Sembla que per Marc Pujol, però qui se'n beneficia és Víctor Bernat, que entra des de la banda dreta i amb un xut creuat supera Iglesias per fer l'empat a 1. Encara al primer temps, molt bona l'assistència de Marc Pujol per la cursa de Víctor Bernat. Arrenca en posició legal. El dorsal 14 té a Tavares a un cantó, té el porter. Al final, Iglesias li llegeix la jugada, oportunitat que deixava escapar l'equip de Jesús Barón. L'Engordany, amb aquesta puntada llarga, ja a la segona meitat capgiraria el marcador. Pentina Nájera, i és Tavares qui, davant la sortida d'Iglesias, li envia la pilota per sobre. Segona jornada consecutiva que marca l'uruguaià per, com dèiem, capgirar el marcador. Un gol que acabaria sent definitiu i que acabaria donant 3 punts molt importants a l'equip de l'Engordany. El Sant Julià, que mirava de tornar a igualar, estava encertat. Jesús Coca, rematada de cap en aquest servei de cantonada, ho evitava el porter de l'Engordany. Un Sant Julià que li va costar cara la derrota. Per què? Doncs perquè en aquesta ocasió Meneses veia la targeta vermella, es quedava amb 10 l'equip d'Albert Gómez. Crec que era victòria importantíssima, feia falta. Portem molts de dies, intentant-ho, tinguem mala sort amb
amb segons quines jugades puntuals, i, ostres, portem treballant molts i molts dies també a consciència per intentar treure bons resultats, però al final s'ha donat avui, menys mal. Doncs sí, per ser davanter ja sabeu que ostres, fer gols és la meva feina. Igualment m'és igual, si no marco, però bueno, l'equip guanya i estic content. Però sí, contentíssim pel golet. Hem començat bastant bé el partit, la primera part crec que ha sigut nostra. Sortim a la segona part i volem seguir una mateixa dinàmica, tot i que ens empaten, però crec que érem dominadors, crec que teníem el partit on volíem, però ens han desajustat una miqueta, han canviat una mica les alçades de la sortida, no hem sabut igualar i a la segona part els han donat la volta. Bueno, més que alguna setmana més, les baixes són les que hi ha, ens hem d'adaptar als que podem estar disponibles doncs, al servei del col·lectiu. Sí que és veritat que ens merem molt perquè són baixes importants, però al final no volem buscar excuses. El partit s'ha donat d'aquesta manera, crec que en molts trams hem merescut alguna cosa més, però sí que és veritat que a la segona part ells ens han sigut superiors. A la jornada que estem, amb la dinàmica que estem, em preocupen més les sensacions que no pas un factor numèric. Són 4 voltes, el que acabi la primera volta penúltim no vol dir que acabi en aquesta posició, és una cosa de dinàmica, hem de recuperar una miqueta de sensacions, hem de tornar al que ens va fer forts al principi i poca cosa més. Al final, treball, una miqueta més de paciència, que els processos d'aprenentatge i processos d'adaptació són llargs i mirar endavant. Un equip, el Sant Julià, per cert, amb moltes baixes en la zona defensiva. Ahir no hi era Miranda. De fet, va haver d'actuar Marc Ferrer com a central. I tanquem el resum a la jornada 5 amb la victòria de la Unió Esportiva Santa Coloma per 1-3 davant l'Interclub d'Escaldes. Un triomf important també pels de Boris Anton. Al primer quart d'hora de joc va tenir la primera ocasió del partit l'Inter. En aquesta ocasió, pilota per Artigas. Des d'aquí enviava la pilota al pal, la demanava a l'altre cantó Adrià Gallego, que va jugar més avançat de l'habitual. Al final, però, el pal evitava, com dèiem, el primer gol del partit. I atenció a aquesta jugada, minut 24, la deixa passar des de la banda esquerra de manera molt intel·ligent Faisal. Darrere, des de la frontal, apareixia Paulino per inaugurar el marcador. Doncs, més o menys cap a la meitat de la primera meitat s'avançava la Unió Esportiva Santa Coloma, l'equip de Boris Anton, que colpejava primer. Ja al segon temps provava l'Inter de capgirar, desplaçament de Jordi Roca, pilota a l'interior de l'àrea, el xut creuat que no acaba trobant la porteria de Jacobo. L'autor era Adrià Gallego. Al 63, recuperació de pilota de la Unió Esportiva Santa Coloma, obertura cap a la banda dreta i, atenció, la passada cap a la frontal, allà apareixia de nou Tino Mendoza, que superava amb aquest xut fort la posició d'Adrià Muñoz. A les ordres del servei de l'equip estava Tino Mendoza per fer el 0-2 al minut 63. I al 75 compta també amb aquesta jugada, de nou al perill, així per la banda dreta, era Del Pozo, la pilota acaba al pal, però atent al rebot, instint de nou golejador, Gabim, el brasiler, que posava la bota per posar ja el 0-3. Des del desembre del 2018, que a la Lliga l'Inter no perdia un partit per 3 gols. L'equip que va aconseguir maquillar el marcador, no en aquesta ocasió, una rematada que salvava amb una molt bona intervenció Jacobo. Fins al que veurem ara, en 3 partits Jacobo no havia encaixat gol, arriba després de la lesió de Kameni, i l'Inter, que ho continuava provant de nou, però es trobaria amb el porter colomenc. En aquesta ocasió, atenció al xut, i la volada de Jacobo, el xut d'Aridai Cabrera, per mantenir la seva porteria a 0, fins que, això sí, ja a les acaballes del partit, en temps afegit, en aquesta ocasió, era Gerard Artigas qui aconseguia perforar la porteria de Jacobo. 1-3, la Unió Esportiva Santa Coloma, que suma 3 punts importantíssims. Ara veiem la clasificació. Sí, la verdad que veníamos muy concentrados para este partido, ya que sabemos que es un duelo muy importante y donde el Inter tiene un gran equipo y necesitamos salir muy concentrados, y últimamente se están dando los resultados gracias a las ocasiones que estamos creando y la concentración del equipo. Sí, al final somos un equipo joven, sobre todo por mis compañeros y tal, pero sabemos lo que queremos y sabemos que tenemos que estar muy unidos y muy concentrados para hacer una buena temporada, ya que tenemos buenos jugadores de calidad, pero necesitamos saber lo que hacemos, que eso lo estamos entendiendo. Yo creo que sí, yo creo que el 2-0 nos da un poquito más de tranquilidad
en el resultado. Y bueno, he llegado con el alma, con las ganas y he entrado, la verdad. Era el último pulmón que tenia i he entrat. Bueno, què t'he de dir? Pues un cop molt dur per nosaltres perquè hem estat una setmana que hem entrat molt bé, havíem preparat bé el partit. Jo crec que hem sortit bé, hem tingut alguna ocasió de marcar gol, un pal de Gerard i bueno, al final una jugada en un moment decisiu ens han fet gol i bueno, després la segona part pues, lo mateix. Hem estat jo crec que bé i una altra vegada una jugada molt semblant, s'han tornat a marcar el segon i ja pues, ens ha deixat bastant tocat. No sé, la veritat que no sé com contestar-te amb això. És que no té explicació. Nosaltres més o menys tenim el mateix equip que l'any passat i estem intentant fer les coses semblants, intentant portar el pes del partit, intentant jugar bé i bueno, no ho estem aconseguint i bueno, això és molt llarg, és la jornada 5 i esperem que això canviï. Doncs aquestes eren les imatges de la jornada 5 dels 4 partits de la Lliga Multisegur Assegurances, amb totes les declaracions dels protagonistes ho han vist, a excepció de la penya encarnada d'Andorra, que va declinar fer declaracions, va rebutjar al final del seu partit. Veiem com queda la classificació després de 5 partits ja disputats. Una classificació encapçalada per l'Atlètic Club Escaldes, que ha guanyat 4 dels 5 partits, n'ha empatat un, per tant 13 punts, líder, com dèiem, en solitari i en marge els de Fede Bessone. 4 punts li treuen el segon classificat, el Futbol Club Santa Coloma, que és l'altre equip imbatut, 2 victòries, 3 empats per l'equip de Dimitri Xerisev. Ja per sota arriba la Unió Esportiva Santa Coloma, 2 victòries consecutives, sumant els últims 4 partits, 8 punts pels de Boris Anton. L'Engordany, que sembla recuperar la seva millor versió, 6 punts per l'Engordany, que, atenció, està ara a 3 punts de la zona europea. L'Ordino, amb l'empat d'aquesta setmana, puja fins la 5a plaça, 5 punts per al Futbol Club Ordino. I atenció aquí, amb 2 derrotes consecutives, l'Inter, que ara mateix és 6è, a 4 punts d'Europa, a 8 del lideratge, l'equip de Juan Velasco. També 2 derrotes consecutives pel Sant Julià, també es queda amb 5 punts l'equip d'Albert Gómez, que ara mateix jugaria, atenció, la promoció. Per sota, 3 derrotes consecutives pel Penya Encarnada, que es queda amb 2 punts. Taula de golejadors encapçalada en solitari per Gerard Artigas. 4 gols dels 7 que ha fet l'Inter Club Escaldes aquesta temporada porten el segell del davanter català. Després un grup amb 3 jugadors, Tavares de l'Engordany, Mourelo del Futbol Club Santa Coloma i aquí apareix el de sempre, Alex Cícero, 3 dianes ja porta, es converteix ja en el defensa més golejador de la Lliga. Per sota, un grup de jugadors amb 2 dianes, entre ells David Virgili del Futbol Club Santa Coloma. Propera jornada serà la 6a ja, penúltima de la primera volta de la Lliga Multisegur Assegurances. Tot començarà a les 11 del matí amb un Futbol Club Ordino Atlètic Club Escaldes. Després, a 2:15, partit que pot encendre alarmes tant per Inter com per Penya. L'equip que perdi, l'equip que no s'emporti els 3 punts, doncs es posarà en problemes més greus que els que té ara. Després, a les 4 de la tarda, el clàssic entre Unió Esportiva Sant Julià i Futbol Club Santa Coloma. La jornada es tancarà, com sempre, 6:15, serà amb la Unió Esportiva Santa Coloma, Unió Esportiva Engordany. Això serà aquest mateix diumenge i dilluns vinent, com sempre, estarem aquí, al Tot Lliga, per repassar què haurà passat en aquesta jornada 6. Fins aleshores, que vagi bé. Adéu.